Ens acompanya el conseller d'Economia Sostenible, Rafael Climent. Benvingut i molt bona vesprada. Hola, moltes gràcies i tot un plaer. I també tenim el plaer de saludar Sergi Pitar, cap d'Economia de Levante. Benvingut, bona vesprada, Sergi. Què tal, bona vesprada. Una vegada s'ha rubricat l'acord entre la Generalitat i la Caixa, que va avançar el seu dia Levante per l'explotació del Caixa Forum, Sergi. No sé si amb sorpreses, quan a la lletra menuda, quan els detalls, quina interpretació fas? No, estava clar que anava a ser a 50 anys, la Caixa volia 70, però al final s'ha retallat, perquè home, és un edifici públic i que ha costat 100 milions d'euros de fer, i home, a canvi de construir aquest cub que van comptar al diari Levante dins, i home, les xifres, home, doncs una inversió de 18 milions d'euros està bé, i per el que he sentit també el president diu que seran 5 milions d'euros a l'any en programació. Home, jo crec que és una bona notícia, no?, per a la ciutat i sobretot a l'hora de... per a la ciutat i per al país, vamos, i sobretot a l'hora de dotar de més programació cultural un edifici que estava buit i que en el que, com te deia abans, han invertit 100 milions d'euros i l'únic que s'havien fet eren mítings del PP, no?, i alguna altra història, però poc més. Podria saber també l'opinió del conseller Climent. No, jo crec que és molt bona notícia, no? Tot el que siga, pues, al final, invertir en promoció cultural o de qualsevol altre àmbit, com sanitari i demés, és positiu i donar totes aquestes possibilitats. A més, en l'assignatura que acaba de fer avui el president, jo penso que és una molt bona notícia per al País Valencià. Sergi, primera pregunta per al conseller o primera reflexió. Pues mira, és una d'actualitat. Ahir va inaugurar, Bauhaus ha inaugurat una tenda en Alfafar, que crearà 300 llocs de treball. En la seva inauguració han demanat que si hi haguera llibertat horària o n'hi haguera més llibertat horària, no només a València Ciutat, sinó a altres municipis, podria haver la possibilitat que aquesta empresa alemana es plantejarà apertures en Castelló o en Alacant. Com ho veu això, el conseller, que gestiona aquests horaris comercials? Bé, jo, al final hem de veure números, no? I quan es ven i quan es compra. Al final, els números damunt de la taula diuen que la llibertat horària no promociona que hi hagi més ventes. Això és una realitat. I tampoc el que hi hagi una ocupació més estable i de qualitat, que és per el que hem de treballar, no? Jo penso que hem de ser més racionals, hem de sentar-nos, que és el que estem intentant fer, i el poder arribar a un acord en què es puguin obrir probablement més dies. El plantejament que jo sempre he fet, que hem de mirar l'estacionalitat, que és quan més es compra i quan més es ven, i a partir d'ahir fer aquestes concessions de no arribar a una llibertat horària total i pensar en el comerç de proximitat, no?, i en el comerç menut. I al final jo crec que guanyarem qualitat, perquè hem de guanyar aquesta qualitat. I per tant, els números damunt de la taula no ens diuen que és gens bo la llibertat horària. Mirem Alemanya, mirem el nord d'Europa i resulta que no tenen llibertat horària, no? Per tant, jo penso que és un debat que ha d'arribar des d'un consens, i torno a repetir, crec que no és gens positiu al final aquesta llibertat horària. Però, home, algun benefici deuen treure quan les empreses, no? IKEA, per exemple, el cas d'IKEA també vos ho ha demanat, que s'amplien les zones de llibertat horària, ja no només a la ciutat, sinó a l'àrea metropolitana, o en el cas d'altres ciutats, tampoc es deuen anar tan mal, dic jo, quan ells mateix condicionen inversions o condicionen... Després, el tema del laboral i dels contactes de treball i tot això de llocs de treball de qualitat, jo crec que amb això tots estem d'acord, però quan les empreses diuen que ells, quan més obrin, més guanyen, vosaltres no esteu en això. No, no, ho diuen algunes empreses, no ho diuen totes les empreses. És que al final es generalitza des de la singularitat i no és de veres. Hem de parlar un poc en l'àmbit global, no? I en l'àmbit global això no és una realitat positiva per a tots. El govern està per a generar cohesió social. En aquests moments, estàvem comentant abans, la macro va molt bé, la macroeconomia va molt bé, però la microeconomia va molt malament. Un 32,9% de la gent que viu al País Valencià està en risc d'exclusió social. Tenim 424.000 persones que estan en l'atur. Per tant, haurem de començar a assentar bases que ajuden a generar aquesta màxima cohesió social, no? I jo tinc que dir que la llibertat per la llibertat no és bona. I hem de treballar l'economia en funció de l'ocupació en moltíssims aspectes.
És a dir, la societat de les cures és importantíssima, la reindustrialització és importantíssima, la innovació és importantíssima, la internacionalització. També és molt important el primer sector. També és importantíssim que l'administració pública comenci a ocupar. Vull dir, l'economia verda, l'economia blava, n'hi ha una gran quantitat d'aspectes en les que tenim o els que tenim que treballar per a generar aquesta cohesió social i també des del comerç, però des d'un comerç realment rigorós, estudiós i que al final dona aquestes possibilitats a la gent per a tindre uns hàbits de comprar i vendre en moments determinats, perquè al final no gastem tant com es pensem, no? I si generem hàbits, al final la gent, si descansa el diumenge, no passarà res, perquè anirà a comprar dilluns, dimarts, dimecres, o fins i tot divendres. Aleshores, sembla que la idea del Consell no és anar a millor eixamplant aquesta llibertat, sinó reduint-la, no? Sobretot en els diumenges, no? Que era on estava més la... Sí, perquè hem de pensar bàsicament en tots els sectors que estan al voltant del comerç, no? I hem de pensar també en els treballadors, que mai es pensa. I aleshores, no sols en els treballadors. Torna a repetir, al final les persones tenim hàbits i si som capaços d'anar a comprar un diumenge, també ho podem anar a fer un dissabte. Ahir, per exemple, vaig tenir una reunió en una associació del comerç i em comentaven que fa uns anys els dissabtes, i bàsicament per el matí, tenien moltíssima audiència de gent en les seues tendes. I ara això ho han perdut. Ja no tenen tanta gent els dissabtes. Per què? Perquè s'ha donat la possibilitat, o bé de dissabte de vespre o diumenge, durant tot el dia, de poder anar a comprar. I han perdut ventes, no? Si estiguera tancat el diumenge, pues, probablement el dissabte seria el dia més important de ventes, no? I donaríem aquesta possibilitat també pues, a que la gent descansara, hi haguera conciliació familiar, i al final es vendria absolutament el mateix que està venent-se en aquests moments. D'on li ve a vostè aquesta convicció per respectar i combinar els hàbits amb l'economia, preocupar-se fins i tot un poc pels bioritmes de la gent, com es denota el seu discurs? D'on li ve aquesta convicció? De la seva etapa d'alcalde, d'abans, d'on li ve? Sí, home, jo penso que això forma part un poc de l'educació que uno ha rebut, no? I de les conviccions que té en que n'hi ha valors molt importants en aquesta vida que es deixen de costar, no? Per a mi és molt important el fet de que un diumenge pues la gent pues pugui gaudir dels seus fills, de les seues filles, pugui anar al teatre, pugui anar al cine, pugui anar a la muntanya, no? I això pues, estem trastocant-ho. Estem trastocant hàbits de la nostra societat. I avui en dia l'esbarjo es produeix en una gran superfície, pues en la família, pues pràcticament tots els dissabtes i tots els diumenges, no? Per tant, hem de buscar moltíssimes altres alternatives, no? I després d'una aposta decidida per el comerç de proximitat. Per a mi és molt important el comerç de proximitat, aquell que quan vas a comprar el coneix i a més pots fer una xerraeta molt agradable, i genera pues, al final eixa manera d'entendre la vida, de la relació entre les persones, d'una bona convivència, i que això pues, generalment en els pobles està. Jo he sigut alcalde durant 16 anys d'un poble de 9.000 habitants en aquests moments, i el fet de potenciar el comerç de proximitat pues, fa que eixe poble siga més viu i més ric, no? I menys despersonalitzat. I això és important, no? Perquè si no, al final estem perdent aquests valors que ens fan ser potents com a col·lectivitat i fem que cada vegada l'individualisme i l'egoisme de cadascú siga major. I jo vull que una societat compacta i col·lectiva. Jo no vull que una societat individualista per se, no? I això es treballa pues, en actituds com aquesta i fent molta pedagogia i prenent certes decisions on impere la col·laboració, la cooperació i el reforçar aquest col·lectiu com a societat. Molt bé. Sergi, alguna pregunta més sobre comerç o passem no, a indústria, passem energia? No, passem un tema que interessava també. Les Corts aprovaren recentment 4 dels 5 partits representats a les Corts, excepte el PP, van aprovar demanar o instar al govern a tancar la central nuclear de Cofrents, que és el 27% de l'energia que produeix el País Valencià.
plantejaven en el govern que l'alternativa han de ser les renovables, però no deien que en estos moments està totalment paralitzada les renovables per pues, problemes sobretot de medi ambient. La Conselleria d'Economia, vostès han instat ja a medi ambient a que un poc agilitze les tramitacions de parcs solars i en el cas del parc eòlic, això sí que és del pla eòlic, que sí que és competència de la Conselleria, en quin moment es troba la reversió de l'anterior parc eòlic per a poder donar noves concessions per a que acabe de complir-se acabe de posar-se en marxa tots els parcs eòlics, perquè recordem que en aquest moment només la meitat o menys de la meitat estan en funcionament. Bueno, jo així intentaria començar per tindre clar que les renovables han de ser el futur en el nostre territori, no? Aquesta transició energètica és importantíssima, no? I dic que hauríem de tindre clar perquè està el govern central, que sembla ser que no ho té gens clar. És a dir, Europa ho té molt clar i el Consell, i en aquest cas la Conselleria d'Economia, ho té claríssim, i ara posaré alguns exemples, no? I sempre hem dit que en la transformació del model productiu i econòmic un dels pilars fonamentals és la transició energètica, no? I anar cap a les renovables. Però, com sempre, pues no ens deixen ser autònoms, no? De vegades l'autonomia hauria de ser un instrument important per a poder tirar endavant totes les polítiques que nosaltres vulguem. Però quan engeguem alguna línia que va en contra d'allò que l'Estat diu, pues comencen a posar-nos impediments, contradiuen la nostra llei, se'n van al Tribunal Superior de Justícia o al Constitucional i ens deixen poc de marge, no? Només se'n recorden de nosaltres quan és gratis, no? Així és. I podríem posar molt exemple. Però, per exemple, Alemanya, o sea, és que això és un problema i jo crec que a les administracions els compet desbloquejar això. O sigui, no pot ser que en els últims 10 anys Alemanya hagi instal·lat 4 voltes més potència en solar que el País Valencià. Doncs pues ahir és on anàvem, Sergi. En quant, no serà que a Alemanya n'hi ha més sol? No, el recurs el tenim, molt més que Alemanya. Per això és vergonyós que Alemanya, Polònia, el Regne Unit, França, hagi invertit molt més en energies renovables o energies solars que Espanya. I això ve perquè està vetat per el govern. Així n'ha de clar. Així i tot, tenint pues ixe veto, nosaltres des de la Conselleria hem llançat ja el pla estratègic de l'energia per al 2020. Des de la Conselleria de Medi Ambient estan treballant en el pla estratègic 2030-2050. Però allò que hem fet és pla d'eficiència i estalvi energètic per un costat, on per a nosaltres els edificis, tenim que donar primer exemple, els edificis de la Generalitat hem d'anar a posar plaques fotovoltaiques. Sí, bueno, això és molt simbòlic, però econòmicament parlant i d'energia és... És mínim, però bé, hem de començar per ahí. Després, una altra de les coses és el pla de l'autoconsum. El pla de l'autoconsum, el que estem... Ara intento explicar-ho, Gustavo. Però hem d'explicar també a la ciutadania que no ha de tindre por, perquè sembla ser que el decret 900-2015 genera molta por en la gent per a posar-se plaques solars, no? Pues bé, el pla de l'autoconsum consisteix primer en un àmbit domèstic i en un àmbit empresarial. En l'àmbit domèstic, aquell que vulgui posar-se plaques solars va tindre una desgravació del 20% en l'IRPF que depèn de la Generalitat o de la Conselleria d'Hisenda, que és la que ho porta. I després anem a traure 2,4 milions d'euros de préstecs bonificats al 0%, fins 300.000 euros i a tornar en 10 anys per a totes les indústries. I aquest préstec va ser ampliable, és a dir, si arribem a 4, 5, 6 milions, aquestes possibilitats van a estar ahí. Per tant, nosaltres el que demanem és tant als empresaris i empresàries com a les persones particulars que comencen a posar-se plaques solars o minieòliques, perquè poquet a poquet va a donar possibilitats d'eixa transició energètica. Que en el desbloqueig, per exemple, dels parcs eòlics industrials, perquè està molt bé el de l'autoconsum, però evidentment la Ford i la gran indústria necessita molta potència d'electricitat, que en aquest cas, pues, Cofrents, tu ja saps que les nuclears pues, poden subministrar d'una manera més fàcil, però en aquests moments portem bloquejats els parcs eòlics. No té ninguna culpa la Conselleria en aquest desbloqueig de les concessions,
d'unes concessions que se van donar en l'època del PP, a més fa 10 o 12 anys, i que les aquestes empreses no han desenvolupat, o sea, per què l'administració encara, i després de, i ara ja porten, vostès ja porten quasi 2 anys en, la, en el govern, per què encara no s'han revertit? Bueno, pues perquè tenim que fer-ho bé. Nosaltres hem demanat informes a advocacia perquè ens diguen jurídicament quins passos hem de pegar per a poder revertir totes aquestes concessions, no? Sobretot les que no s'han desenvolupat. Sembla ser que si tot va bé, en el transcurs d'enguany, aquesta reversió serà possible. I per què ho hem de fer d'aquesta manera? Perquè el que no volem és perdre diners. I tu saps, Sergi i Gustavo, que si nosaltres anem per la línia d'enmig, probablement tindrem contenciosos que després tindrem que pagar tots i cadascun dels valencians i valencianes. I no volem arribar ahir, o per lo menos volem tindre les coses molt clares i tancades per a fer aquesta reversió. A més, també tenim previst fer un estudi ja real, de en quins llocs podríem eixamplar tot el tema eòlic, no? I fer una espècie d'addenda o complementar el tema eòlic en un projecte molt més ample, però amb més rigor i més seriositat, no? És a dir, perquè sense un estudi no podem tirar endavant, no? O com en una bufandeta, que moltes vegades es media el vent, i ho sé perquè en la meva zona es va proposar el posar un parc eòlic quan no n'hi havia vent, aleshores no podem tirar endavant, no? I estem ahí, estem treballant. Recentment hem escoltat així al plató les reflexions de Blanca Marín sobre el pla de reindustrialització de la Generalitat, però conseller, voldríem aprofundir un poquet, aprofitant que el tenim, en què, per on passa les idees de la conselleria sobre la reindustrialització? Bueno, és un pilar fonamental també per a la transformació del model productiu, no? I per un costat així estem treballant des del primer moment en diferents aspectes, no? El primer, intentar invertir en els polígons industrials o parcs empresarials per a que guanyin qualitat. I quan dic que guanyin qualitat, doncs és aquells que no tenen fibra òptica, doncs que puguen tindre fibra òptica, o per exemple que vagin cap a les energies renovables, etc. etc. Això és un projecte que tenim entre el 2017 i 2019. Enguany han entrat unes comarques determinades, concretament 8, i anem a invertir 16 milions i mig en aquest projecte de polígons de qualitat, no? Però també, per un altre costat, estem treballant la llei d'àrees empresarials, que és una llei de gestió, de col·laboració público-privada, que pot ajudar a gestionar, si cap millor, els mateixos polígons industrials. I a més, anem a classificar-los. Anem a classificar-los en funció dels serveis que tinguin. I això ens donarà possibilitats també per evitar arbitrarietat en un futur per a poder donar ajudes als mateixos polígons industrials. Però també estem implementant un mapa d'àrees empresarials o de polígons, és a dir, una pàgina web, un instrument que ja la gent té al seu abast. En aquests moments tenim 303 polígons industrials en aquesta ferramenta, que dona possibilitats per a que qualsevol inversor puga entrar en ella i puga saber on té sol i puga invertir en funció dels seus interessos. Proximitat a serveis, aeroport, port, proximitat a autovies, no? I per tant, és una ferramenta que també tenim ahir, que és molt positiva. I per un altre costat, jo penso que en aquest mes d'abril que anem a entrar aprovarem ja l'avantprojecte de llei del Valencian Investment Desk, que és eixa oficina d'atracció d'inversions, que en el que va a treballar és en alleugerir tots els tràmits burocràtics per a que una empresa es pugui implantar en el nostre territori. De quina forma? Pues tindrem una oficina on la gent que presenti un projecte que es diga sostenible, i quan dic sostenible és allò que està en la interjecció d'un valor econòmic, social i mediambiental, i a més ha de complir un d'aquests dos requisits, o invertir 600.000 euros o ocupar a més de 10 treballadors. Aleshores, això li direm que és un projecte BID, i serà un projecte que té prioritat i que entre els mateixos funcionaris intentarà fer el recorregut per a que aquest projecte
vaja més de pressa que un projecte pues, normal i corrent que es puga presentar. No? Per tant, jo penso que tots aquests instruments, poquet a poquet, a mitjà i llarg termini, van a donar-nos moltíssimes possibilitats pues, per a millorar la nostra economia i sobretot la nostra ocupació, no? Que és per lo que estem treballant de deberes dia a dia. Sergi? No, és que estava parlant d'inversions i me recordava, i de facilitar inversions, però me recordava una portada sonada que li ha pegat el govern valencià a una inversió privada de capital britànic de pues, uns 600 i pico milions d'euros i bastants llocs de treball, i el Consell directament li ha pegat una portada que és Puerto Mediterráneo, s'ha parlat molt d'això. Volia preguntar-li això, que com es casa aquest discurs d'intentar atraure inversions en pegar portades a capital europeu, perquè no, en aquest cas no hi ha l'excusa que pugui ser un capital poc o uns inversors que no siguin fiables, i després com va per segon, com va l'atracció després de que Mercadona anunciara que se va instal·lar en per segon, si havien tingut, ja havien tocat a la porta de més empreses. Més empreses. Anem a veure, es casa de la següent manera, seguretat jurídica. Vull dir, la seguretat jurídica és bona per al sí com per al no. Vull dir, uno té que complir totes i cadascuna de les regles que estan marcades en un territori determinat per a poder implantar-se una empresa en aquests moments. Si uno no les complix, ideològicament puc estar d'acord o menys d'acord en que això vagi, però si uno no complix la normativa vigent que té un territori, per tant, no complix la seguretat jurídica i, per tant, no es pot implantar. I es té que pegar una portada. Siga Puerto Mediterráneo o siga Puerto Cantábrico. Vull dir, i això és el que ha fet este Consell i este govern. És a dir, com que no complia totes les normatives, pues, aleshores li s'ha dit que no. Complia 42 de 43 i després s'ha intentat esmenar la 43 i ja no se l'ha deixat perquè havia passat el procés. Vull dir, home. Bueno, vull dir, les conselleries competents, i tinc que dir que la Conselleria d'Economia va fer la seva tasca i no era la competent final en aquests temes, van fer els informes tècnics adients i resulta que van dir que no els complia. No? I per tant, quan tu no complix una cosa, pues no es pot implantar. Més clar, aigua. I respecte a part segon, que és, jo diria, una de les joies de la corona d'este Consell, perquè després de ni se sap els anys hem sigut capaços de desbloquejar-lo, i que a més marca les directrius molt clares de quin tipus d'ocupació vol este Consell, una dada soles, per a que la gent veja que la indústria està anant, en el darrer any s'ha gastat un 0,9% més d'energia en la indústria del que venia gastant-se. Això és un indicador positiu, vol dir que la indústria va anant. Tres de cada llocs d'ocupació, dos, han anat a la indústria. Per tant, crec que el camí el tenim clar. I part segon, pues, sense anar més lluny, ara han tingut una altra oferta. Però després de Mercadona en vam tindre una altra i sembla ser pues, que Mercadona és un pol d'atracció que fa possible que més empreses pues, vagin demanant comprar. Una oferta per a instal·lar-se allí? Sí, ara en aquests moments... Una empresa espanyola o estrangera? Encara no ho puc dir, no? Però esta setmana es va reunir el Consell de Parc Sagunt, volia, crec que 16.000 metres quadrats, s'havia de fer una segregació i van iniciar tots els tràmits per a fer aquesta segregació, però que poquet a poquet pues, van comprant terrenys. I això vol dir que en el transcurs d'un parell d'anys, pues, a lo millor per segon ja va agafant forma. No? Jo volia preguntar-li també, abans de que acabem l'entrevista, per el tema de... Hi ha molt de moviment a la patronal valenciana, me consta que vostè està prou satisfet en com estan anant les coses, perquè bueno, el nou model al que està anant l'organització empresarial, l'organització de les patronals valencianes, és un model autonòmic, que trenca un poc en les províncies, que ha sigut un poc una reivindicació històrica tant del seu partit, del Bloc Nacionalista Valencià, com de Compromís. No? Vostè inclús, i així no ho hem contat al diari, li agrada el model de sectorials autonòmiques i me consta que li agradaria que en el tema del comerç i de l'organització del comerç hi haguera una patronal autonòmica amb un interlocutor únic per abordar el problema de manera global. Això... Mira, em dones l'oportunitat de dir una miqueta què és el que pensa al respecte, no? Però evident, no? Evident, a mi m'encantaria que hi haguera pues una patronal
per al sí de la interlocució en el Consell, no? I bàsicament en esta conselleria, una patronal autonòmica, i després dintre d'eixa patronal autonòmica que els diferents sectors, bàsicament els que s'impliquen a la Conselleria d'Economia Sostenible, pues, puguem també tindre un interlocutor únic, no? Vull dir, bàsicament estic molt content en la Confe Indústria, perquè això va donar-nos possibilitats de poder parlar de manera directa en els sectors industrials i posar-se d'acord en molts temes, no? També m'encantaria el poder tindre un Confe Comerç, no? És a dir, que donarà possibilitats de dir, anem tots per ací, tindre un interlocutor i dir, en el comerç tenim aquestes necessitats i hem de treballar d'esta manera, no? Però això ho tindran que decidir ells, no? Però torno a repetir que en l'àmbit autonòmic jo em trobo a gust i en l'àmbit sectorial, pues, probablement en allò que té que veure en la nostra conselleria també em trobaria molt a gust. I una altra pregunta, s'està junyant o s'estan començant a reunir Unió Gremial, la Unió de Llauradors i ATA per un poc a recuperar aquell projecte de patronal autonòmica fora de la COE, o sigui, amb seu social només al País Valencià. Me consta també que des del seu partit s'està maniobrant, o se veuen amb molt bons ulls que això isca endavant, des de la Conselleria d'Economia també se'n veu amb això. Bueno, anem a veure, com a filosofia està claríssim que Compromís això ho compraria, no? El que passa és que també ATA a mi em distorsiona ahir, no? Perquè ATA té un àmbit molt, molt estatal, no? Per tant, jo això, l'únic que sé és allò que he vist en premsa i personalment no m'han comentat res, no? Però està claríssim que com a Compromís, que és un partit d'estricta obediència valenciana, el fet també de que hi hagueren patronals d'estricta obediència valenciana és evident que ideològicament parlant no li desagradaria, no? Però en aquests moments jo crec que és molt més important ser pràctics, rigorosos i tindre interlocutors vàlids per a poder solucionar problemes que ens ajuden a guanyar aquesta cohesió social en la que estàvem parlant, no? Per tant, anem a veure què passa, que s'entenguen, que entenguen que el govern no està sent intervencionista en absolut, i a més jo ho dic, este és probablement el govern democràtic al País Valencià menys intervencionista que hem tingut, i per tant, des de la independència, espero que la patronal realment s'aclarisca i es consolide com a una patronal en una molt bona interlocució en el Consell per a treballar per al conjunt de la societat. Parlant en clau de partit, en clau del bloc, en la vespre del Consell Nacional i a dia d'avui en general, quina és la importància que té un partit com el bloc i el pes que, segons vostè, hauria de tindre tant el govern valencià com a eina per reclamar coses a Madrid? Quin ha de ser el seu espai a dia d'avui? Bueno, ja el té, no? El bloc és el partit majoritari de Compromís, no? I per tant, com a tal, ja té una força potent en Compromís i en la societat valenciana, no? De fet, hem de dir que en el Consell, tant Compromís com els dos representants del bloc estem treballant dia a dia per transformar aquesta societat, no? I per tant, el bloc és una eina potent per a la transformació en definitiva del que volem per a aquesta societat, no? Té que seguir en la mateixa línia, enfortint-se el bloc, però en l'únic objectiu en aquests moments, des del meu punt de vista, que té que ser enfortir Compromís, com a instrument vàlid, torna a repetir, per a la transformació de la societat valenciana. Sergi? En aquests moments, després del Congrés del Bloc, va tindre el Congrés en guany, on va haver un pacte entre dos forces dins del Bloc, no? Que era amb una coportavocia, no? Que estava Agueda Micó i Rafa Carbonell. Aquest acord que va evitar la ruptura, que va ser integrador de totes les sensibilitats que hi ha al partit, com està funcionant? Perquè hem comptat que alguna tensió ha hagut entre dues faccions, inclús en el cas de Rafa Carbonell no s'amaga a l'hora de mostrar el seu... Bueno, en el diari Levante ho feia unes declaracions que un poc anaven en aquesta línia, no? Que no estava molt satisfet de com estaven anant les coses dins d'aquest acord. Vostè, que ara un poc veu des del govern, però que al final és del partit, i
com veu, està funcionant bé aquest acord o aquestes friccions poden perjudicar primer al Bloc i després a Compromís? No, jo penso que sincerament està funcionant bé. Probablement a lo millor les sensibilitats són diferenciades, però el treball que està fent-se, almenys vist des de fora i no des de dins de l'executiva del Bloc, jo penso que s'està enfortint i que jo veig, per exemple, a Àgueda Micó, que està fent una tasca, a lo millor, una miqueta més en àmbits diferenciats als que està fent Rafa, però estan tenint molt en compte els governs diferents en els que estem. A lo millor, uno més al costat dels governs del Consell, Diputacions i demés, i altre a lo millor al costat dels governs més municipals, no? Perquè si els seguim tant a un com a l'altre, es veu que sí que n'hi ha una coordinació i n'hi ha una confluència de saber cap a on volem anar, no? I el fet d'estar treballant conjuntament a nosaltres ens ajuda. És a dir, a nosaltres com a gestors, el fet que tant un com l'altre diguin, escolta, tira una maneta així perquè n'hi ha aquest problema o tal, i que nosaltres es puguem encausar, doncs això és positiu. I al final jo crec que s'està enfortint el projecte per tot arreu del territori, no? I avui per avui jo ho tinc que dir d'esta manera. A mi m'agrada passejar-me prou per el territori, parlar amb els empresaris i empresàries i demés, i jo veig que n'hi ha molt bona sensació de Compromís i del Bloc en aquests moments, però per allò que estem fent. Tenim una oportunitat única, tenim quasi 80 alcaldies, estem en el govern valencià, estem en la Diputació de València, i aleshores estem intentant que les coses es facin d'una altra manera. Això l'anem a preguntar a vostè, que fa 8 anys era pràcticament dels únics alcaldes nacionalistes a tot el País Valencià. Un quan mira enrere i mira ara tot el que ha aconseguit el Bloc, dins de Compromís o Compromís, com vulgui, parlava de 80 alcaldies, parlava abans de 4 conselleries, una vicepresidència, 4 diputats a Madrid, un eurodiputat, que ara, bueno, amb el torn per un eurodiputat a Brussel·les. Vostè, quina valoració fa de Compromís i si està contenta amb el que té o desitgen més? Home, jo faig una valoració superpositiva, no? I per què? Perquè jo no ho somiava mai en la vida. Jo em pensava que jo moriria i que no tindríem la possibilitat de governar el País Valencià, no? I per tant, això és una oportunitat única, no? I ho hem de posar en valor i hem d'aprofitar per a dir-li a la ciutadania que n'hi ha una altra manera de fer les coses, no? I aquesta altra manera de fer les coses és fer-les amb ells. És a dir, des de baix, amb moltíssima participació. A mi de vegades la gent em diu perquè sembla ser que no traus lleis o que no s'ho dic, però anem a veure. És que el traure una llei significa l'arribar a molts acords primers. Si fem el mateix que s'ha fet sempre, és a dir, política de dalt cap a baix, probablement jo ja haguera pogut tindre 2 o 3 lleis damunt de la taula com a mínim, perquè me les haguerem fet o les haguerem encomanat i simplement com a xurros haguerem pogut anar a les Corts i després ja haguerem vist. Però quan tu vols treballar des del màxim rigor, sense arbitrarietat, en la màxima participació, has d'intentar donar a tots els agents socials i sabeu per a poder millorar aquests documents, no? I per tant, jo crec que estem fent les coses d'una altra manera i la gent ho percep. Gràcies, Rafael Climent. Moltes gràcies, Gustavo. Gràcies, Sergi Pitarch. Adéu.